Xbox. Our planeta vaya a... ¡DJ Paquito! ¡Hola! ¡Soy DJ Paquito! ¡Y soy DJ Paquito! Muy bien. Vaig venir a tot el planeta des del 93. 1993 he punxat a Tòquio, a Alemanya, a Japó i en altres països de la Commonwealth. Commonwealth, well, eh? Everybody! Clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! El planeta balla amb DJ Poquito. Us explicaré els trucs per ser un bon DJ. Per mi, ser DJ no és una professió, és una filosofia de vida. Un estil de vida, sabeu? I més que un estil de vida, és una filosofia de vida. Punxar. Ja sigui, tard, d'hora, puixar, Poquito, m'agrada. Qui és l'amo? Aquest és el meu lema. Qui és l'amo? Obriu les orelles. Qui és l'amo? Llavors, aquí, la gent automàticament diu DJ Poquito, que curiosament sóc jo. Poquito.